I a cada persona ZEFA dediquem un moment final per parlar de la proposta del dia. Cada programa d'una temàtica diferent: innovació, acadèmia universitària, creativitat, i avui toca parlar d'ecologia amb la nostra companya i col·laboradora Maria Medina. Maria, bona nit. Hola, bona nit. Que ens vens a parlar de reutilització, reparació. Sí, a veure, va una mica en la línia d'altres programes que havíem agafat amb el tema del consum a granel, també sí, del do it yourself, del fes-t'ho tu mateix. És també una tendència, diguéssim, que anys enrere ja sabia, ja els nostres avis, els nostres pares segurament ho tenien més per la mà, però nosaltres semblava que ens n'havíem oblidat. No? Perquè nosaltres som més de se'ns espatlla, ho tirem, en comprem un altre. Clar, no? Perquè a vegades veus els aparells o segons quins objectes tan complicats de pensar, hòstia, ara l'he d'obrir, mira què hi ha, no en tinc ni idea i perdré més estona que si vaig a la botiga i en compro una altra, no? I llavors és una cosa, doncs, que havíem deixat molt aparcada i ara sembla que torna, perquè amb tota la consciència ecològica de no llançar més del compte, de no sí, generar residus, també de lluitar contra l'obsolescència programada, no? Això que et diuen, no, és que el mòbil et dura dos anys, no més. Pues una mica amb això, i sembla que des dels ajuntaments també i des de petites iniciatives privades locals, que al final són aquests negocis de tota la vida que fan arreglos de roba, sí, reparacions de petits electrodomèstics, doncs s'està tornant a activar bastant. Clar, és que com ho hem de fer? Perquè clar, sí que és bonic dir-ho i pensar-ho, però com reparem, no ho sé, un electrodomèstic, una bicicleta? Jo no en tinc ni idea, la veritat. Si més no, perquè ens ho ensenyin. Cap on hem d'anar, Maria? Bueno, doncs és això, hi ha associacions, a Barcelona, per exemple, n'hi ha una que es dedica a fer tallers, etc. Sí. I aquí a Mataró i a nivell del Maresme tenim la Casa Capell, al Parc Central Nou, que és l'espai per la sostenibilitat. Fan xerrades, presentacions de llibres entorn del medi ambient, l'ecologia i tal. I allà doncs, és el lloc on a vegades fan tallers de reparacions de petits electrodomèstics. Com també, per exemple? Doncs això, vas allà amb el mini pimer o el microones i et diuen, mira, aquí el fusible aquest doncs, és el que s'ha cremat, això és el que hauries de fer si vols allargar-li la vida, en comptes de dir, no, l'envio a la deixalleria i en compro un altre. Carai, no, clar, segurament sempre és allò que diuen, mira, m'ha canviat aquesta bombeta i per exacte, això m'ha cobrat exacte, X, o per aquesta bombeta he tirat el microones o el que sigui, i m'ha costat un altre X, no? Bueno, i també a vegades que hi ha productes, les impressores, per exemple, que sí, costa més car reparar-la que comprar-ne una de nova, no? I dius, ostres, hauríem d'intentar canviar aquesta dinàmica perquè poguéssim allargar al màxim la vida dels electrodomèstics i de tot plegat. Molt bé, doncs ja està, aquesta és la idea. Busquem per internet locals, casals, ajuntaments que promoguin aquestes iniciatives i això, i a fer-nos-ho nosaltres. Maria? Molt bé. Doncs moltíssimes gràcies, bona nit. Fins ben aviat. I bona nit, gràcies per ser aquí amb nosaltres, per seguir un nou Persona ZEFA, un programa impulsat per Tecnocampus amb la col·laboració de MUTV i CLAC. Recordeu que ens podeu trobar a les principals xarxes socials. Bona nit. Dancing to